Pels qui no ho sapigueu, aquesta és la segona sessió d'un cicle més llarg sobre la petjada del turisme que estem coorganitzant l'Observatori del Deute en la Globalització i l'Observatori DESC, dels Drets Socials, Econòmics i Culturals, amb la col·laboració de la Hidra Cooperativa i també amb la participació de la Fundació de Desenvolupament Comunitari. Llavors, l'avui és la segona sessió, com he dit, i el que pretenem amb aquesta sessió és entrar en matèria sobre una qüestió menys parlada, potser, o menys coneguda pel que fa al turisme, als impactes del turisme a la ciutat i, bueno, i en general, no, dels processos de transformació urbana, que és el paper que tenen els fons d'inversió. No? És a dir, de quina manera les finances i el que anomenem fons voltor, que és la manera que tenim, no, de parlar en genèric d'aquest, bueno, tipus de vehicles o de nous instruments financers que estan posant, per dir-ho així, una mica les seves urpes sobre tot el parc immobiliari de les ciutats, com aquestes noves pràctiques o aquestes pràctiques financeres que ara, doncs, estan en augment, per dir-ho així, com estan impactant a la ciutat, i aquí una mica el que intentarem dibuixar també és el vincle que té la indústria turística, no? amb aquest fenomen. Llavors, per fer-ho, jo només introdueixo els ponents perquè ells són els experts de veritat. Avui ens acompanya la Sònia Vives, que és geògrafa de la Universitat de les Illes Balears, doctora en geografia, l'Ismael Llirigoi, que ara està a Suècia, però també és de l'Escola de les Illes Balears, que són els experts de debò en aquesta matèria, i el Jaime, que a més també de saber molt sobre aquests temes, és un company, en aquest cas, no, del Sindicat de Llogaters de Barcelona, i ell posarà una mica més la nota, per dir-ho així, activista, no, de com podem fer front al fenomen dels fons d'inversió. Bueno, llavors, que diguéssim, començarem amb la Sònia, que ens farà una visió una mica més general sobre què és la financerització, com aquesta opera en entorns urbans, i dibuixarà una mica el vincle immobiliari turístic. Després l'Ismael, que ha fet un treball molt posant la lupa sobre el sector hoteler, no? La financerització del sector hoteler, veure com els hotels també són actors que estan patint aquest procés de financerització i quins impactes té, i finalment, com he dit, el Jaime farà aquesta nota més pràctica de, no? De com organitzar-se davant de la pressió dels fons voltor i com aquests, que diguéssim, tenen un impacte potser més directe sobre el dia a dia, en aquest cas de les persones llogateres. Per això hem convidat el Sindicat de Llogaters, però bueno, podem fer un dibuix una mica més ampli. Així que ja està, us passo la paraula i així podem tenir més debat i podeu fer intervencions una mica més llargues i no anar malament de temps. En tot cas, si després hi ha gent interessada, simplement acaba de dir que si hi ha gent interessada en el taller de la setmana que ve, els tallers sí que es necessita inscripció prèvia, i la setmana que ve, si ho veieu, la tercera sessió el dia 7, la sessió anirà sobre l'efecte d'Airbnb, la sessió a la tarda, però al matí hi haurà un taller porta tancada amb el Javier Gil, que és una de les persones que també parlarà a la sessió de la tarda, però la sessió del matí, doncs, bueno, és molt enriquidora perquè permet més el diàleg, etc. Vull dir que si algú té un interès especial en el tema aquest de la setmana que ve, que en acabar ens ho digui i l'apuntarem, d'acord? És a les 12 del migdia, és l'únic tema, això sí. Així que, bé, doncs comencem amb la Sònia. Et poso la presentació. Sí. Primer volia, no, agrair que ens convideu a formar part d'aquest curs. No? Sempre és, bueno, per jo és com, bé, sempre m'agrada, no, venir a Barcelona a compartir aquestes històries i ara veure que com aquest mateix curs el feim a Mallorca i el feim a Barcelona, no? I bueno, compartir realitats bastant parescudes. Llavors, sempre està bé veure diferents enfocaments o des de diferents llocs. Bé, a mi me toca un poc rompre el gel, que m'han demanat un poc que faci una introducció per començar sobre un poc les relacions, no, entre les finances, el territori o la ciutat, l'apropiació de la renda i el turisme. Llavors seria un poc veure de quina manera, no, està aterrant les finances o la financiarització sobre l'espai urbà. Llavors, per contestar això un poc, jo he plantejat aquestes tres preguntes, que seria com organitzaria aquesta presentació. Llavors,
procuraré contestar aquestes preguntes i si en algun moment voleu intervenir, feim un diàleg, no? A la taula o així, no? Perquè segur que també teniu coses a dir. Llavors, la primera pregunta seria que la financiarització, o sigui, ho passaria un poc ràpid, com a terra les ciutats i que la financiarització sobretot de l'habitatge, que igual és un poc el tema que ens ocupa més aquí, no? La segona pregunta seria quines estratègies de financiarització s'han implantat a l'estat espanyol i quins serien els agents claus o els agents principals que intervenen en aquest procés. No? I la tercera pregunta que intentaria contestar seria quin ha estat el paper del turisme en la financiarització de la ciutat i en concret de l'habitatge. Llavors, bé, per començar intentar explicar un poc, no sé si se veu bé des de tant enfora. Vale. Mentre que és la financiarització, no, aquest concepte. Bé, el concepte de financiarització el que intenta és explicar com és la fase actual del capitalisme, no? Aquest capitalisme que s'ha dit financiaritzat. Llavors, què seria la financiarització? Hi ha moltes definicions de financiarització, hi ha un debat molt gran sobre què és i sobre què no, però més o manco el consens de lo que és la financiarització, ja he agafat aquí aquesta definició com sembla com a la més fàcil, diguéssim, que podria ser un... Bé, se definiria com un patró, no, d'acumulació en el que allà on els beneficis se produeixen de cada vegada més a través de canals financers i no a través del comerç o la producció de mercaderies. En paraules més fàcils, no, podríem dir que la financiarització consisteix en produir beneficis, no, sense produir res. No? És a dir, especular, diguéssim, no? a produir rendes sense produir, sense produir res físic, real, diguéssim. Bé, com vos deia, hi ha bastantes discussions sobre el que és la financiarització i sobretot quina és la característica principal d'aquest tipus de capitalisme financiaritzat. Hi ha diferents escoles o diferents discussions, jo tampoc no hi vull entrar molt, simplement apuntar que, per exemple, hi ha uns autors que com ho defineixen, o sigui, el tret característic de la financiarització és que els beneficis que se produeixen han de ser en capital que devengui interès. No? Aquesta seria un tipus d'escola i per l'altra que seria en Ben Fine, per exemple, un d'ells, i l'altre seria en costes la pa vista, igual vos són, que ell introdueix més, per ell ha de ser el capital fictici. No? Això és el que fa característic de la financiarització. Llavors, el capital fictici és el que, o sigui, és el concepte que s'utilitza per entendre els beneficis financers. Han de ser del comerç, o sigui, a través del comerç financer, dels actius financers. Per tant, aquesta seria un poc les discussions que hi ha sobre la financiarització. Ho he passat molt ràpid, però perquè tampoc m'ho vull entretenir més aquí, sinó que volia anar sobretot aquesta financiarització de l'habitatge o de la ciutat, no? A on se troben, diguéssim, la financiarització en l'espai o en la ciutat. Bé, se diu, no?, que la financiarització integra l'espai quan el sòl se converteix en un actiu financer, no? O l'habitatge, quan l'habitatge se converteix en un actiu financer, això és com la financiarització de l'habitatge. Això vol dir que aquests habitatges o aquest sòl estan inclosos, no, dins la circulació dels capitals financers. Per tant, quan aquest sòl o aquest habitatge entra a circular en els circuits financers és quan l'habitatge s'ha financiaritzat. Aquest fet el que implica és que el que se ven
i se compra, o sigui, el que se comercialitza, ja no és l'habitatge en si mateix, no? Sinó que és el dret de quedar-se en la renda urbana futura o expectant. No? És a dir, tu no compres un habitatge per ser ús, no? Sinó per ser bé de canvi, és a dir, per les rendes que te pots apropiar o les que pots produir. O les que podràs esperar que se produeixin. No? Llavors, centrada dins aquest paradigma de financiarització i de financiarització urbana, el que ha provocat és que hi hagi molt de capitals que s'inverteixin en els entorns construïts o les ciutats i que, per tant, se generin unes expectatives, això, com deia, d'apropiació de les rendes urbanes que generen que de cada vegada aquestes rendes siguin més elevades i, per tant, és el que això genera, la revalorització, i és el que genera les bombolles immobiliàries. No? Per això puja el preu de l'habitatge, per aquest fenomen, diríem que les seves arrels. Que més? Bé, aquest fet el que produeix, per tant, és que les ciutats estiguin valorades no com a oportunitats de negoci, és a dir, bueno, aquí s'ha dit molt, no?, que la ciutat és un negoci, les ciutats han de ser ciutats rendistes, sinó com a, no estan dins les jerarquies urbanes globals, no?, que pareix que és allà on han d'estar les ciutats, i se valoren més per això que per la seva habitabilitat, no? La habitabilitat està en desús. Val. Llavors, això és un poc el que s'ha dit que és la financiarització de l'habitatge, però jo aquí volia introduir una altra cosa perquè consideram, no?, que la financiarització, diguéssim, no només és un procés d'acumulació, sinó també és un procés de despossessió. Perquè si no, no pot funcionar. Llavors, no sé si esteu familiaritzats amb aquest concepte d'acumulació per despossessió, però per dir-ho molt ràpid, és un procés en el qual una esfera de sa vida o un bé, en aquest cas l'habitatge, entra en el mercat, se mercantilitza, no? I se priva a les persones que abans l'utilitzaven de seu ús. No? Per tant, aquest procés d'acumulació per despossessió, per una banda, té aquesta entrada en el mercat d'aquest nou bé, que és el que produeix un benefici, en el cas de l'habitatge produeix rendes urbanes, però també té l'altra part, que seria l'altra part de la moneda, no? Que no se pot deslligar, que s'ha de privar a les persones de l'ús de l'habitatge. Per tant, no se pot entendre la financiarització de l'habitatge sense el fenomen de despossessió d'habitatge, perquè és el mateix, és a dir, va tot junt, no? És com són dues cares de la moneda o són indeslligables. Aquí, en aquesta diapositiva, he posat aquesta imatge, no?, de Ciceberg, que també representa un poc aquesta metàfora. No? Els desnonaments, o després els processos de despossessió d'habitatge, diríem que és el que se veu, no?, la part emergida, però baix de les arrels, diguéssim, de tot aquest procés, és l'acumulació de rendes urbanes, no?, el que se veu menys o el que està més invisibilitzat. Per tant, aquí m'agrada dir que els desnonaments no són, com s'ha dit en el discurs hegemònic, un dany col·lateral de la crisi, no? O que són una conseqüència de la crisi, els desnonaments, sinó que els desnonaments són una estratègia d'acumulació de rendes urbanes. Perquè els desnonaments són necessaris perquè hi hagi un procés d'acumulació de rendes. Sense desnonaments no hi podria haver, o no n'hi podria haver tantes, no?, d'acumulació de rendes urbanes. Llavors, vull reivindicar bastant aquesta idea de que va tot junt. Per tant, també per jo aquest procés de financiarització de l'habitatge és un procés de violència de classe, no? Perquè de cada vegada polaritza més
les classes, no? S'està constituint un tipus de classes propietàries d'habitatge, no? Que s'estan enriquint sense, com dèiem, el que volia dir la financiarització, sense produir res. I per altra banda, no? per oposició, s'estan empobrint les classes no propietàries d'habitatge. No? Per tant, tenim com aquesta polarització que de cada vegada és més gran, els propietaris i els no propietaris d'habitatges. Bé, això seria un poc per contestar la primera pregunta. Ara me deis com vaig anant de temps. Eh? Sí. Vale. Vale, ara volia passar a la segona pregunta, que m'he demanat quines són les estratègies de financiarització que s'han implantat, no, a l'estat espanyol i quins han estat els agents claus, no? Perquè estan xerrant de, o sigui, el que és la financiarització d'habitatge, no? Però com s'ha implementat. No? Jo crec que fonamentalment hi ha hagut dos tipus de processos grans, diguéssim, de financiarització d'habitatge. És que va ser la primera bombolla, bé, la bombolla immobiliària que va anar del 95 fins el que s'ha dit la crisi, el 2008, no? Que hi va haver un tipus de financiarització d'habitatge sobretot dirigit a l'habitatge en propietat, no? Que aquí s'ha dit que se va constituir la societat de propietaris, no? I tot aquest tipus de model d'acumulació que ja coneixem de la bombolla. En aquest moment, la financiarització d'habitatge se feia sobretot a través de l'accés generalitzat en el crèdit com a mitjà així generalitzat, sí, d'accedir a l'habitatge en propietat. Que en aquell moment la majoria de la gent s'havia d'hipotecar, no? Per tenir un habitatge. I un altre tipus de financiarització també era la titulització hipotecària, no? Això de fer paquets, de dividir les hipoteques a trossos, fer-li paquets, posar-li nota i pujar-los en els mercats financers, no? Això era un altre tipus de financiarització. Aquest tipus de financiarització és que està vinculat a les execucions hipotecàries, no? La part del procés de despossessió d'habitatge que fa referència a la financiarització d'habitatge en propietat, no? Aquest va ser el procés que va emergir, no, en l'onada d'execucions hipotecàries després del 2008. Vale. El 2008, quan apareix la crisi, no? Què passa? Se pot interpretar que aquestes estratègies d'acumulació, que han dit de financiarització, s'havien esgotat i ja no funcionaven i per tant s'havien de reinventar. No? No, amb això no vull dir que se deixin d'utilitzar, no és que la gent ja no fa hipoteca ni se titulitzi, però se varen esgotar com a estratègia general d'acumulació. I per tant s'havien de reinventar aquestes estratègies. I com se van reinventar? Se van reinventar amb uns altres mecanismes de financiarització també d'habitatge, però aquesta vegada anaven dirigits en els habitatges de lloguer. I per tant, així és com a través d'aquests mecanismes s'ha anat inflant, no? Ara la bombolla que ara tenim dels habitatges de lloguer. No? Ara tenim una altra bombolla immobiliària en els habitatges de lloguer. Precisament per això, perquè aquestes estratègies noves van dirigides a l'habitatge de lloguer. Quines són aquestes estratègies? Bé, d'una banda són les SOCIMIS, no? Els fons voltors, el que dèiem en el principi, que ells entenc que hi entraran en més profunditat. I llavors també el lloguer turístic, no? Ha estat una altra forma de financiarització d'habitatge, Airbnb, HomeAway, etc. I això també ja ho coneixeu. Aquestes estratègies d'acumulació, clar, estan més vinculades en els desnonaments de llogaters i de llogateres, no? Que formen part tot, com deia abans, del mateix procés. Bé, això ho passaré un poc ràpid, però era per entrar un poc en quins han estat els agents. Aquesta gràfica mostra els bancs que tenen més habitatges buits que estaven al registre de la Generalitat, no? dels habitatges que tenen els bancs, i les dades de rescat.
Aquesta gràfica, bé, que se va presentar l'altre dia a un estudi de Aaron Gutiérrez i Antoni Domènech, bueno, mostra un poc que precisament els bancs, bé, les caixes que varen tenir més ajuts públics en els rescats precisament van ser les que més varen desnonar, no? I també són les que ara, bé, quan se va fer aquest registre, que crec que és de fa 2 anys, sí, des del 2006, teníem més habitatges buits, en total 30.000 habitatges buits a Catalunya. Bé, tampoc fa falta comentar molt més. Aquí també per ràpid, això són la llista de, i el capital que mobilitzen de les socimis del 2017, amb milers d'euros, bueno, de cada vegada van creixent més, no? Però bé, ara tampoc hi entraré. Bé, ja entrant a la tercera pregunta, la tercera pregunta era, i amb tot això de la financiarització de la ciutat i de l'habitatge, quin paper hi té el turisme, no? Bueno, aquí volia començar dient que el que passa a Barcelona del turisme massiu, ara a partir del 2008 també, no és una casualitat com res, sinó que el turisme també ha estat una de les solucions, no? a la crisi del 2008, no? I que per tant el turisme massiu és a Barcelona, però també és a Palma, és a Lisboa, és a Venècia, no? és a moltes ciutats, i per això doncs, els moviments socials també ja s'estan organitzant i segur que vosaltres ja ho sabeu. Bueno, s'ha dit que perquè el turisme és una solució a la crisi, és perquè el turisme té un temps de rotació del capital que és zero. No? Lo que vol dir això és que la taxa de retorn és molt ràpida. Tu, quan estàs produint una mercaderia, diguéssim, ja l'estàs consumint en el moment zero, com això és el que diuen David Harvey, per exemple. No? Els espectacles, no? Quan se produeixen, ja se consumeixen. Llavors, temps de retorn és zero. Bé, tampoc vull entrar molt en això, però per això el turisme s'ha potenciat en aquest moment, perquè el capital necessitava com accelerar-se. No? Llavors, com s'han relacionat en aquest sentit el turisme, no? Que ha aparegut en la financiarització de l'habitatge? Bueno, jo en aquesta pregunta la contestaria dient que el turisme o la turistització incrementa la renda gap, no? La renda potencial. No sé si esteu familiaritzats, però per si un cas, ho explico ràpid el que és la renda gap, ho he posat aquí. La rent gap és el que explica la teoria de la gentrificació. No? Ràpidament, la rent gap és la diferència entre el que és la renda potencial i la renda capitalitzada. La renda potencial és aquesta línia que puja cap a dalt, no? I és la renda que tindries, és a dir, els beneficis que guanyaries en el cas que fessis el millor ús i més intens del sòl o de l'habitatge en aquell moment, en aquell barri. Vale? I la renda capitalitzada, que és la que fa aquesta curva que baixa i puja, és la renda que capitalitzes en cada moment, és a dir, la que te paguen de lloguer o la que tens si vens una casa, no? la que tens. Llavors, la teoria de la gentrificació, a través d'aquesta, perquè n'hi ha d'altres, però a través d'aquesta, diu que allà on estan més separades aquestes dues corbes és el millor moment, és el moment més rendible per invertir. Val? És més rendible perquè si capitalitzes poc i potencialment tens la renda potencial és molt alta, és el moment més rendible. Llavors, la gentrificació passa quan aquestes dues línies estan més separades, no? Bueno, un poc ràpid, me sap greu, però si no, no. Ai, llavors, jo crec que el turisme el que fa és incrementar o fer que se pugui pujar, no? Aquesta renda potencial
no? Se que anava cap a dalt, el turisme, la turistització de la ciutat fa que aquesta renda potencial pugi molt, no? I que, per tant, se puguin generar processos de gentrificació a través de, per exemple, els habitatges turístics, que són una forma d'incrementar molt la renda potencial, a través dels desnonaments, que també jo crec que són, i després ara hi entro un poc més, els desnonaments crec que també són un element clau per fer pujar la renda potencial, i després els socimis, que després supos que Nisma ells entrarà en això, així que jo no hi entro. Vale, i per acabar amb això volia dir, bueno, volia plantejar això, quin paper tenen els desnonaments en aquests processos de gentrificació, no? El que deia un poc és que com els desnonaments incrementen la renda potencial i per tant la renda i per tant els processos de gentrificació. Bueno, per tres motius, jo crec. Sense desnonaments, per exemple, els barris no se poden netejar entre cometes, no? Són una forma d'expulsar la població i fer que els barris siguin d'una forma i no d'una altra. Això puja la renda potencial. Després, els desnonaments també creen diferencial de renda, bé, el que estaven dient, perquè afavoreixen l'ús millor i més intens, no, en els espais urbans, o perquè devaluen algunes àrees urbanes, que això és una altra forma de gentrificar, també devaluant, no només incrementant la renda. I llavors també, evidentment, els desnonaments col·laboren amb un canvi d'ús que també necessita la turistització. I res més. Ja està. Gràcies. Hola a tothom. Primer de tot, agrair la convidada. És un plaer i un honor estar aquí. I moltes gràcies a tots vosaltres per ser-hi aquí. Del que parlaré jo serà de les finances i hotels el que és Espanya. Vull dir, vull aterrar aquesta discussió sobre turisme i financiació el que és l'estat espanyol. No se me sentirà, ja. Vale, pues guardo el micro. I ho vull aterrar a partir de les relacions entre finances i hotels. Per què crec jo que aquest és un tema important? És un tema important per dos motius. Quan Sònia xerrava de socimis, de fons d'inversió, etcètera, etcètera, sempre tenim en compte l'habitatge, per un motiu obvi, perquè allà, quan fons d'inversió, quan socimis inverteixen en habitatge, passa el que no s'ha ni explicat i el que suposo que en Jaime explicarà després. Però, a escala global, els fons d'inversió i els socimis, allà on estan invertint més, no és només habitatge, sinó que també estan invertint o sobretot estan invertint altres actius immobiliaris, com puguin ser edificis d'oficines, centres comercials, parcs logístics i també hotels. Val? Per això jo trobo que el tema dels hotels és un tema important. Segon punt de per què la relació entre finances i hotels és important. És important perquè també té un impacte social bastant acusat. És a dir, quan han començat a invertir fons d'inversió en hotels, quan s'han financiaritzat les empreses hoteleres, hi ha hagut un empitjorament de les condicions de treball de tots aquells treballadors que estan en el sector hoteler. Per tant, hi ha hagut un augment de mecanismes d'explotació i un impacte social. Quins són els tres punts que vull adreçar avui, breument, espero? Un primer punt, que és la història de les relacions entre bancs i empreses hoteleres. Des dels anys 90 i sobretot m'avui focalitzar en què ha canviat en la crisi. Un segon punt en què analitzaré, posant un exemple pràctic, les aliances entre empreses hoteleres i fons d'inversió. I un tercer punt en què adreçaré tota la implicació social que té l'arribada de fons d'inversió a l'àmbit dels hotels. Primer punt, relació entre empreses hoteleres i bancs. Aquesta relació és una relació que comença als anys 80 i als anys 90. Als anys 80 i sobretot als 90, el que hi ha és un procés d'internacionalització de les grans empreses hoteleres espanyoles. Les grans empreses hoteleres espanyoles comencen a construir hotels a Amèrica Llatina, hotels vacacionals, comencen a construir hotels
urbans a Europa, Berlín, Amsterdam, etc, etc. I un element important és que aquest desenvolupament hoteler no serà principalment a partir dels propis diners que els hotels fan en l'arribada de turistes, sinó que serà sobretot a partir de crèdit hipotecari que està concedit per caixes d'estalvi i sobretot gran banca espanyola. De fet, ja a principis dels 90, el deudor número 1 que tindrà el Banco Santander serà Meliá, primera empresa hotelera espanyola. Això, des del punt de vista dels bancs, què ens està indicant? Ens està mostrant que la banca espanyola, ja sigui gran banca, ja sigui caixes d'estalvi, té un gran excés de liquiditat disponible per a préstecs hipotecaris. Per què té aquesta liquiditat? És una liquiditat que, per dir-ho molt breument, no ve principalment de dipòsits de famílies, d'estalvis de famílies, sinó que són diners que venen de inversors europeus. Inversors europeus que estan decidint, ja sigui mitjançant préstecs interbancaris, ja sigui mitjançant compra de titulitzacions o altres mecanismes financers, estan decidint invertir en la banca espanyola en lloc d'en els seus propis sectors productius. Per què estan fent això? Estan fent això perquè és més rendible invertir en bancs espanyols que invertiran a bombolla immobiliària que no invertir els propis sectors productius. Què fan els bancs? Els bancs el que fan durant els 90 i principis de 2000 és a Espanya diversificar un poc, diguéssim, l'allau de crèdit. L'allau de crèdit no només anirà a les famílies o als constructors pel sector de l'habitatge, sinó que hi haurà una diversificació. Hi haurà préstecs a, per exemple, companyies de telecomunicacions. Hi haurà molt de diners que aniran al sector de l'energia i també hi haurà molt de diners que aniran al sector hoteler. De fet, el que hi ha a principis del 2000 és com un arranjament entre empreses hoteleres i sector bancari en què les empreses hoteleres demanen, per exemple, allargar els crèdits o canviar tipus d'interès o incorporar nous hotels com a garants dels pagaments. Els bancs no tenen cap problema, avui tenen els diners per fer això i mentre circuli els diners, cap problema. Aquest esquema canvia a 2008. El 2008 tenim l'esclafit de la crisi financera global i un dels impactes que tindrà a nivell estat espanyol serà que el sistema bancari rebrà pressions polítiques, econòmiques, etc, d'aquests inversors europeus. Aquests inversors europeus el que estan veient és que aquests diners que han anat cap al sud no estan retornant. Clar, això no pot ser, hi ha diguéssim, una pressió i per dir-ho molt, simplificant molt, aquesta pressió se desplaçarà dels bancs cap a aquells actors que deuen diners als bancs. El sector de l'habitatge seran famílies, seran constructors, seran promotors, etc. I el sector hoteler, les empreses hoteleres tindran aquesta pressió del sistema bancari. I això ens posa el sector hoteler en un, diguéssim, una contradicció bastant única, perquè les empreses hoteleres, d'una banda, com gran part del teixit empresarial de l'Estat, són empreses que, aquests gràfics vos mostra l'evolució del deute i el deute comparat amb els beneficis. Bàsicament, el deute de les tres empreses hoteleres espanyoles més potents va ser entre 4 i 10 vegades superior als beneficis que feien mitjançant l'arribada de turistes als seus hotels. És a dir, el propi negoci hoteler no era suficient per pagar tots aquells deutes que tenien derivats del procés d'expansió cap a Llatinoamèrica, Carib, Europa, etc. Però a la vegada el que tenim en el context de crisi és que el turisme en si mateix no és un sector especialment afectat per la crisi. Aquí vos mostro una gràfica de dades oficials d'arribada de turistes a l'estat espanyol i despesa turística. La despesa turística va baixar una mica entre 2008 i 2009, però 2011
ja s'havien recuperat els rècords de 2008. Val? Per tant, això que ens indica? Que els hotels són actius immobiliaris que són altament rendibles inclús en un context de crisi. Fixeu-vos en aquesta gràfica. Aquesta gràfica és una comparació de les dades oficials de beneficis d'hotels en euros per habitació, que és la línia en negre, i la línia en gris són els preus, segons l'estadística oficial, d'habitatge, de compra-venda a escala estat en euros per metro quadrat. Què tenim? Que presumptament els preus de l'habitatge han baixat molt i ara s'estan començant a recuperar, els preus de compra-venda d'habitatge, però en el sector hoteler no hi ha cap discussió sobre els beneficis dels hotels. Des del lobby hoteler fins al darrer treballador, tothom sap que els hotels en la crisi són cada vegada més rendibles. Vull dir, no hi ha discussió. Vull dir, els hotels són un actiu extremadament rendible i això el que fa és que siguin especialment interessants pels inversors, pels fons d'inversió. Per què? Perquè tenim d'una banda empreses hoteleres que tenen un gran deute, per tant alguna cosa han de fer per aliviar aquest deute. I d'altra banda tenim uns actius immobiliaris específics, que són hotels, que són els més rendibles que hi ha. Molt més que els habitatges, molt més que edificis d'oficines, molt més que pas logístics, etc. I això estan a les pròpies gràfiques dels informes anuals de la Socimi, tenen, per exemple, la rendibilitat de cada actiu. Aquests són els més rendibles. Com a conseqüència d'això, els fons d'inversió, òbviament, han aterrat el que són el sector de l'hoteleria espanyola. Què han fet? Han fet bàsicament dues estratègies. Una que és per dalt, que és fer aliances amb aquelles grans empreses hoteleres que tenen un gran parc hoteler, bàsicament Melià, Barceló, NH, etc. I després una més micro, que s'assembla molt a l'estratègia que han usat amb el sector de l'habitatge, que és comprar carteres, els fons d'inversió compren carteres de deutes impagats en els bancs. Per exemple, imagineu-vos que tots en aquesta habitació han deixat de pagar a bancs 200.000 euros. I aquests 200.000 euros estan garantits per 10 hotels. I els fons d'inversió compren als bancs aquests 200.000 euros sense pagar, i ara nosaltres haurem de pagar 200.000 euros al fons d'inversió, però nosaltres tenim els hotels. Per tant, el fons d'inversió el que vol i el que fa és accedir a la propietat dels hotels. Ara me centraré només en la primera estratègia, tot posant un exemple, un cas d'estudi de Mallorca que conec bé, que és el cas de Magaluf. Magaluf és un indret de sol i platja on Melià, diguéssim, té moltíssims hotels de tota la vida. Melià és una empresa extremadament rendible i extremadament amb un gran deute. Té 2.000 milions d'euros de deute entre els anys 2010, 2015 i 2016. Què fa Melià? Melià el que fa és vendre part de la propietat d'alguns dels seus hotels. Per exemple, 2015, què fa? Ven el 70% de la propietat de 6 dels seus hotels a Magaluf a una societat anònima que està participada per un fons d'inversió que es diu Starwood, en un 70%, i en un 30% està participada per la pròpia Melià. I aquí tenim una cosa bastant interessant que, diguéssim, que cal mencionar. Sempre se diu, i amb bastanta raó, no, d'aquest rol dels fons d'inversió que tenen un paper d'extreure rendes, no, de maximitzar l'extracció de rendes al màxim, etc. I això, vull dir, té conseqüències negatives socials, òbviament, però des d'un punt de vista purament econòmic no necessàriament va en contra dels processos productius. De fet, aquesta aliança és una aliança que ha estat positiva per Melià. Per què ha estat positiva per Melià? Perquè Melià, en primer lloc, ha obtingut 178,2 milions d'euros causat directament per, diguéssim, amortitzar deute. Però després, aquest fons d'inversió, aquest Starwood, el que ha fet, a part d'aquests 178 milions d'euros, ha invertit 30 milions d'euros més en renovar els hotels, en fer
una renovació per pujar a la categoria dels hotels. Val? I això a Melià li ha sortit gratis. Després, el fons d'inversió també s'ha beneficiat. Com s'ha beneficiat el fons d'inversió? En primer lloc, el fons d'inversió, que té un 70% de la propietat de la societat anònima que controla aquests hotels, el que fa és llogar els hotels. No? Diu, bueno, i aquí ho llogarem? Pues, qui millor que la pròpia Melià? Els propis hotels que Melià ven al fons d'inversió, el fons d'inversió els lloga de tornada a Melià. Després, clar, això, aquest lloguer representa un benefici pel fons d'inversió. No només això, sinó que el fons d'inversió té, diguéssim, l'incentiu d'invertir en millorar els hotels perquè els preus de lloguer dels hotels van en funció dels beneficis que s'estan fent pel, diguéssim, que l'hotel està fent. Per tant, quan més s'inverteix a l'hotel i quan més millora l'hotel, més beneficis es produeixen, més puja el preu del lloguer de l'hotel. Però sobretot el fons d'inversió, com se beneficia d'aquesta situació, és perquè el preu de l'actiu immobiliari, el preu dels hotels, el preu de compra-venda dels hotels augmenta moltíssim. I això és el que vol el fons d'inversió, és que el preu augmenta moltíssim per poder vendre aquests actius quan li sigui més convenient. I això és el que Starwood va fer el 2017. Després d'haver invertit 178 milions d'euros en comprar el 70% i 30 milions d'euros més en renovar els hotels, al cap de dos anys ven el seu 70% de participació a un altre fons d'inversió que es diu London and Region Properties, que ara està fent el mateix, invertir en renovar els hotels i pujar el valor dels hotels per poder-los vendre quan abans millor. Amb això acab el segon punt i pas al tercer punt, que és l'impacte social. Què està passant? Està passant que aquest procés de venda d'hotels, d'augment de beneficis per hotel, de revalorització d'hotels, no és per si mateix suficient per acabar amb el deute que tenen les empreses hoteleres. Les empreses hoteleres han de recórrer a altres mecanismes financers per tal de crear la liquiditat necessària per acabar amb el deute, ja sigui emissions de bons convertibles, ja sigui préstecs sindicats, etc. etc. I en aquest procés de financiarització de la pròpia empresa hotelera, amb la creació d'aquests mecanismes de, diguéssim, de crear liquiditat per vies financeres, la devaluació de la força de treball hi juga un paper clau. Val? Reduir costos via precaritzar treball ajuda en els processos de financiarització de l'empresa hotelera i, per tant, ajuda a acabar amb el deute que tenen les empreses hoteleres. En quin sentit, diguéssim, la devaluació de força de treball ajuda en aquests processos? Hi ha un cas que he estudiat amb un company recentment, que és el cas de NH Hoteles, i amb el cas de NH Hoteles el que vam veure és que aquests processos de devaluació que s'estaven donant en aquesta empresa, no sé si coneixeu el cas, però és un cas d'una empresa que va fer fora 400 treballadors, que era el 10% de la seva força de treball l'any 2013, i al cap d'uns mesos els va recuperar via una empresa, una subcontrata, amb un 40% de disminució de salaris. Val. Quan veus per què NH Hoteles està fent fora en el 10% dels seus treballadors? Un, perquè és un moment en què aquesta companyia està emetent bons convertibles, és a dir, bonos de deute que se poden canviar per accions una vegada són comprats, i en tots els documents que tenen per inversors, per potencials inversors d'aquests bonos convertibles, el que veiem bàsicament és que tota la informació que tenen, que té aquesta companyia, és de, per atreure inversors, és dir, no, som una companyia que tenim molts d'actius hotelers, però és que a part estan reduint costos tots els que podem i més. Per tant, és una companyia que val la pena invertir. I de fet, aquesta emissió de bons convertibles va ser tot un èxit i bé, inversors xinesos els van comprar ràpidament.
Segon punt important, els indicadors financers de la pròpia companyia que mesuren ràtios de deute i beneficis, que són ràtios que s'usen en els mercats secundaris per veure a quina empresa s'inverteix i a quina no, milloren quan se redueixen els costos de l'empresa, els costos laborals de l'empresa. I tercer punt important, i ja amb això cap, una cosa que a mi personalment em va cridar molt l'atenció va ser que tots aquells treballadors que en aquest cas sabien, sabien fer fora, eren en aquells hotels que estaven sent renovats per pujar de categoria i que estaven tancats durant uns mesos. Per tant, aquesta estratègia va ser, bé, tenim un hotel que, com tenim deute, volem fer més diners. Solució, pujar la categoria d'aquest hotel. Però mentre pujant la categoria d'aquest hotel, l'han de tancar, l'han de renovar i per què necessitam, per exemple, netejadores d'hotel? O per què necessitam cambrers? No els necessitam. Per tant, els feim fora durant aquest procés de renovació i després els contractam. I ja per acabar, darrera idea, tots aquests processos d'arribada de fons d'inversió, de financiarització de les empreses hoteleres, el que està accelerant són el que en Marx, en Carl, hauria dit... Sí, Carlito, sí. Hauria dit que són mecanismes d'explotació primària de la força de treball. I bé, amb això cap. Gràcies. D'acord, bueno, jo parlaré d'un tema que està vinculat però que és una mica tangencial. Com sabeu molt bé, ara mateix tenim una bombolla en el preu del lloguer que està destrossant barris, però no és només aquí, sinó que ens la trobem a les ciutats de tota Europa i de fet de pràcticament tot el món. La mentida habitual de la cambra de la propietat, dels lloros que treballen per les immobiliàries, que estan constantment als mitjans de comunicació reproduint aquest mantra, és que hi ha el problema de que a les ciutats no hi pot viure tothom, que l'oferta és limitada i que cada cop hi ha una demanda més gran i més solvent. De fet, aquí, si coneixeu alguns dels tertulians que no nombraré habituals de les ràdios que omplen les zones cada matí, el mantra habitual és que aquí, en aquesta ciutat, hi ha una arribada massiva en els últims anys d'europeus amb molts diners, que tenen la seva feina fora, però viuen aquí. La realitat és que les dades ens mostren que això és marginal. I no hi ha un problema realment d'oferta i de demanda. Les causes de les bombolles que afecten a ciutats com la de Barcelona i moltes altres són polítiques. Les causes de l'encariment de l'habitatge, que està vinculada també amb el negoci del turisme en moltíssimes ciutats, són polítiques. I respon molt específicament als objectius de negoci dels grans bancs i dels fons voltor. Jo no els dic fons d'inversió, em sembla que és un error dir-los... Es fa generalment, però penso que dintre de la paraula, el llenguatge és molt important i la paraula inversió immediatament fa pensar que té una externalitat positiva. I aquests fons, com a mínim, tal i com actuen aquí, amb l'habitatge, l'efecte és de depredació, no és d'una inversió que genera un desenvolupament amb algun tipus de funció social. I dic que aquestes causes són polítiques perquè totes les mesures que s'han pres en els últims anys responen específicament als interessos dels grans fons d'inversió. Primer, hi ha una política decidida del Banc Central Europeu de tipus d'interès baix per fer, bàsicament, que els grans fons com Blackstone tinguin accés a diner gratis. Ja són grans fons que treballen amb capital de tot el món, o sigui, el capital financer es nodreix d'una bona part del capital productiu i el que fa és que ara mateix aterra les ciutats i compra milers i milers d'habitatges per fer negoci amb aquests habitatges, però a més tenen accés directe a la font del diner totalment gratuït. Clar, aleshores el que està produint-se ara és un desembarco massivo de fons d'inversió, fons voltor.
Política del Banc Central Europeu. En segon lloc, la política dels estats. O sigui, els estats són els grans lubricadors dels processos d'aterratge dels fons d'inversió o fons voltor. O sigui, en els últims anys ho hem vist claríssimament, que hi ha hagut una política decidida de tots els estats, aquí, de l'estat espanyol, molt particularment per reactivar la bombolla que havíem vist en el terreny de les hipoteques, en el terreny del lloguer. La mesura més clara és la que es va prendre el 2012, que va consistir en donar tota una sèrie de privilegis fiscals als fons inversor. Se'ls va dir, podeu utilitzar aquests vehicles financers que s'havia inventat el Partit Socialista el 2009, que existeixen des de fa molts anys, per exemple, als Estats Units, que són les SOCIMIS, allà se'ls diuen Real Estate Investment Trust. I si poseu els vostres paquets d'habitatge en aquestes societats, podeu seguir gestionant-los, però no pagareu impostos, l'únic que us demanem és que els destineu al lloguer durant 3 anys. Hi havia qui deia que, com en altres països, se'ls havia d'exigir als fons voltor que destinessin l'habitatge al lloguer com a mínim 7 anys per gaudir d'aquests privilegis fiscals. És a dir, ara mateix aquests fons, Blackstone, per exemple, treballa amb 6 SOCIMIS, és el gran propietari de l'Estat. Ha protagonitzat les operacions immobiliàries més grans de la història. Té 6 SOCIMIS a través de les quals gestiona bona part de l'habitatge que està llogant i gràcies a aquestes SOCIMIS no paga impost de societats. Després els dividends els reparteix entre els inversors, que sí que paguen alguns impostos, però aquests fons d'inversió fonamentalment s'estan privilegiant d'aquestes SOCIMIS que els permeten tenir una espècie de paradís fiscal aquí mateix, no cal ni que vagin a Delaware. Hi havia qui deia, quan va haver-hi una tensa negociació al Congrés dels Diputats i també aquí, qui deia que si se'ls donava aquests privilegis fiscals, la contrapartida és que com a mínim havien de tenir aquells habitatges en lloguer 7 anys. Al final, els lobbies fortíssims de Blackstone, de Lone Star i companyia van aconseguir gaudir dels privilegis fiscals i destinar al lloguer aquells habitatges al lloguer només 3 anys, cosa que no passa pràcticament enlloc d'Europa. Els efectes d'aquestes polítiques del Banc Central Europeu, on Blackstone i companyia tenen lobbies treballant dia i nit per, bàsicament, que les mesures legals i, o sigui, que les decisions que es prenen allà siguin a la seva mida, les decisions que es van prendre aquí a l'Estat, el que van fer en aquestes dues escales, internacional i estatal, aquestes polítiques va ser permetre l'entrada massiva de fons inversors, fons oportunistes a les nostres ciutats. I en primer lloc, això està produint un procés lent però gradual de concentració de la propietat. No a tot arreu, però ho veiem molt especialment en ciutats com Barcelona. Barcelona és l'avantguarda d'aquest procés, clarament. En primer lloc, aquests fons el que van fer va ser quedar-se en bona part de les deixalles de la crisi hipotecària. Parlem dels habitatges. Evidentment, com deia un company de Santa Perpètua, nosaltres no som Carronya. Els veïns que viuen als blocs, el company Àngel deia, nosaltres no som Carronya, no m'agrada que diguem fons voltor. Diem fons voltor perquè el que estan fent és quedar-se amb els despojos de la crisi hipotecària a preu de saldo, això en els primers anys de la crisi, i ara, més tard, o bé per vendre a preus molt més alts, per tant, maximitzant el rent gap, o bé per llogar a preus molt més alts, això en la primera fase, però hi ha una fase més recent en la que hem vist com molts d'aquests fons, no només els grans, sinó també fons més petits, el que estan fent és quedar-se amb una part molt important del patrimoni que hi ha, no només als centres de la ciutat, sinó en general a tot arreu, en qualsevol dels barris de les nostres ciutats. De fet, ens diuen que vivim en una societat de petits propietaris. El mite és, clar, no pots tocar el mercat del lloguer perquè estàs afectant a la vídua que depèn d'aquell habitatge que ha heretat, que està llogant a una parella amb el qual complementa la seva miserable pensió. Aquest és el mite que utilitzen i és un relat que han construït i que és molt potent. Però el que veiem quan mirem les dades, per exemple, de l'Observatori Metropolità de l'Habitatge, que són molt importants i molt recents, és que una bona part de l'habitatge en el mercat del lloguer està en mans de persones jurídiques. Pràcticament el 35% de l'habitatge en el mercat del lloguer està en mans de societats,
no de persones físiques, és a dir, de petits propietaris. Ens diuen que les persones jurídiques no són sempre Blackstone. Nosaltres entenem que a partir de 5 habitatges es tracta d'una persona que ja és gran propietari perquè pot viure de rendes, perquè no necessita treballar per guanyar-se la vida com fem la majoria de persones. I generalment qui crea societats immobiliàries és qui té més d'un habitatge, i més de dos i més de tres. I per suposat, clar, o sigui, estem parlant de que el 35% del mercat de lloguer està en mans de societats, suposadament més del 60% està en mans de persones jurídiques, però el que estem veient des del sindicat de llogaters i llogateres cada dia és que moltíssimes persones jurídiques són grans propietaris, perdó, persones físiques són grans propietaris també. És a dir, hi ha moltes famílies riques a Barcelona que han heretat, que no han fet una societat, que s'estan repartint els blocs, les propietats verticals que han heretat entre germans i germanes i que són, davant de la llei, persones físiques. Vale, llavors, l'entrada de fons d'aquest tipus, de fons oportunistes, fons voltor, està canviant les relacions entre propietat i llogaters. Perquè aquests fons treballen de cara a uns inversors, per aquests fons l'habitatge és un número, és una xifra, que el que ha de fer és garantir unes rentabilitats. És a dir, us convido, per exemple, que obriu les pàgines de l'Expansió una vegada a la setmana només. És constant el degoteig de notícies que diuen que a tot l'estat espanyol tens garantides rendibilitats del 10%. És una barbaritat, o sigui, amb l'habitatge de lloguer. Clar, se'ls està dient a molts inversors de molts tamanys que si posen diners en aquestes societats que compren habitatge a Barcelona i que, o sigui, i que estan dient que et donaran una rendibilitat enorme, tindran més diners inclús que s'invertissin en borsa. O sigui, no hi ha cap producte de borsa que et doni ara mateix, suposadament, la rentabilitat que et dona un habitatge de lloguer a Barcelona. Però què vol dir això exactament? El que ens estan dient, o sigui, d'on venen els diners? Els diners d'un habitatge de lloguer venen d'una família que paga un lloguer. És a dir, que els estan dient als inversors que tindran una rendibilitat del 7, del 8, del 9, del 10%, d'on vindrà aquesta rentabilitat? Directament de les butxaques de les famílies. Evidentment, el llenguatge d'Expansió, m'agradaria que algú que es dediqui a la semiòtica realment analitzi el treball d'eufemisme constant que es fa per arribar a un llenguatge que el que fa és desdibuixar, que és bàsicament un treball d'extracció de rendes de les butxaques, de les famílies, de les classes treballadores dels nostres barris. Aquests fons, a més de prometre aquestes rentabilitats, que són més altes que qualsevol producte financer ara mateix, per garantir-les es dediquen a un tipus de negoci que és un negoci molt destructiu. Una bona part d'aquests fons es dediquen a buidar els edificis, és a dir, compren un edifici que té un preu amb veïns a dins, saben que si el buiden, el preu en molts casos es duplica. Ara ja no tant, però en els anys dels quals venim, aquest era el negoci. Aleshores, la jerga, evidentment, entre aquests malnascuts és que en aquests habitatges hi ha bitxos que t'interessa comprar amb bitxo, els bitxos som nosaltres, i que si buides, aleshores podràs vendre aquell edifici per un preu molt més alt, i aquest és el negoci. També hi ha fons que no buiden, o que sí que buiden, però que el que volen buscar simplement és pujar els lloguers molt, i que estan prometent rentabilitats altes a base d'increments en el lloguer directament aplicant-los a la gent que ja hi viu o als llogaters que vindran. I després ja hi ha fons que directament el que estan fent és comprar per vendre. Ja directament l'operació és compra en venen, que els americans els diuen flipping, o sigui, especulació pura i dura. Compres i vens a curt termini. I aquestes operacions, de fet, cada cop les fan més. Per exemple, MK Premium, infame empresa, o sigui, de pobre record pels veïns, per exemple, de Ciutat Vella, el que es dedica a fer és això. Ara mateix ja directament ja no li interessa, ho van dir públicament en una entrevista, és que ja no ens interessa quedar-nos l'habitatge durant molt de temps. Precisament, com que hi ha un aterratge tan fort de capital financer i cada cop hi ha més fons d'inversió, molts es venen i compren entre ells. Això, evidentment, té un impacte devastador sobre la vida de moltíssima gent en la forma d'expulsions, o sigui,
un fons ha comprat casa meva o una societat ha comprat casa meva i no em vol renovar el contracte, o un fons ha comprat casa meva i em pugen el preu, em pugen el lloguer i he de decidir entre seguir donant l'alimentació que jo li vull donar als meus fills o pagar aquest lloguer. Aquesta és la situació ara mateix. També veiem que una de les coses que fan aquests fons, per exemple, una companya, la Melissa García, que va investigar Blackstone, una de les coses que fa Blackstone és que allà on compra habitatges, sempre per sistema posa el preu de l'habitatge per sobre de la mitjana. La Melissa el que va fer va ser agafar la web, la pàgina web d'Alquilovers, que és la pàgina que utilitza Blackstone, i el que veia era, utilitzant el sistema de geolocalització, que allà on tenia habitatges Blackstone sempre estava clarament per sobre de la mitjana. Per què fa això Blackstone? Perquè Blackstone, a diferència de qualsevol petit propietari, pot mantenir l'habitatge buit a un preu artificialment inflat fins que la resta del mercat es posi a aquella altura. Bàsicament el que fa és marcar nous preus de referència. I segur que coneixeu, si viviu als barris de Barcelona, blocs on no només Blackstone, sinó grans i fons i bancs, les divisions immobiliàries de Banc Sabadell i companyia, que fa més d'una dècada que tenen habitatges buits. Que és una vergonya, és un escàndol amb el que estem vivint en 5 minuts, amb desnonaments a casa nostra cada 5 minuts, amb una família que es veu al carrer cada 5 minuts. Llavors, davant d'això, el que plantegem clarament des del moviment de l'habitatge, des del sindicat de llogateres, és que s'ha de fer política. Si les causes del problema són polítiques, a nosaltres ens toca fer política, perquè si no fas política, te la fan. Això passa, evidentment, per una banda, per promoure canvis estructurals. No volem simplement reaccionar i estar a la defensiva, sinó que volem canviar el sistema d'habitatge. Hem de posar l'habitatge al nivell de la sanitat i de l'educació. És un bé fonamental, és un dret que no només és el dret a l'habitatge, sinó que és una porta a quasi tota la resta de drets. O sigui, qui no té un sostre digne no té molts altres drets. Aleshores, aquest evidentment és un plantejament, i això passa per eliminar evidentment els privilegis fiscals d'aquests fons voltor. Passa també per prohibir aquesta activitat depredadora. Ja hi ha països que s'ho han plantejat. A Nova Zelanda s'ha prohibit directament ja la compra per part d'inversors estrangers de més habitatge. No estic del tot d'acord amb com s'ha fet, perquè se'ls impedeix als xinos fer-ho, però als australians sí que se'ls deixa comprar. O sigui, evidentment, però s'ha de pensar en mesures per posar un aturador i bàsicament fer fora els fons voltor dels nostres barris. O sigui, és o ells fan fora la gent o nosaltres els fem fora a ells. Això ens hem de mentalitzar. També, evidentment, posar límits als fons voltor pot passar per altres mesures, com regular el preu del lloguer, cosa que desincentiva la inversió, o, per exemple, impedir que puguin expulsar una família com es fa a Alemanya. A Alemanya, els mateixos fons d'inversió que aquí venen a arrasar també estan allà, però allà saben que, ostres, les regles del joc són una mica més exigents i, per tant, no poden fer exactament el mateix que fan aquí. És a dir, no és tan fàcil expulsar com aquí. Aquí s'acaba el contracte als 3 anys i és igual. Pots haver tingut una relació amb el veïnat fantàstica, portar tota la vida allà, que s'acaba el contracte i et poden fer fora sense cap mena de justificació. Vale, doncs deia que no només passa el canvi i el fer política per promoure canvis estructurals legislatius, sinó que també passa pel dia a dia, per la quotidianitat. Què vol dir això? Que el capital sempre posa les condicions de possibilitat per organitzar la vida d'una altra manera. Per exemple, si la SEAT va posar les condicions de possibilitat perquè milers de treballadores s'organitzessin i plantessin cara i fossin capaces de fer vagues a les plantes de la SEAT, doncs Blackstone, que està acumulant milers i milers d'habitatge, també està posant les condicions perquè tots els llogaters i llogateres de Blackstone s'organitzin davant d'aquest gran fons. Ara mateix hi ha moltíssima gent que té en comú que qui li està cobrant rendes i qui li està traient diners de la butxaca cada mes és la mateixa empresa, és Claudio Boada de Blackstone. És a dir, que hi ha una concentració de la propietat creixent clarament, però que també hi ha, com a conseqüència, una concentració de qui viu de lloguer
al voltant cada cop de menys propietaris, i això ens dona la possibilitat d'organitzar-nos i generar un contrapoder. Hi ha un poder creixent que són aquests fons, hi ha d'haver un contrapoder ciutadà. Vale, llavors, a les assemblees, per anar a lo pràctic, a les assemblees veïnals, i en concret parlaré de la que conec més, que és la del sindicat de llogaters, cada cop arriba més gent que als pocs dies de parlar-hi i d'investigar conjuntament, descobrim plegades, si no ho sabia, que en general molts veïns ho saben, que resulta que està en un edifici que és una propietat vertical que està en mans d'un gran propietari. Llavors, què és el que fem per materialitzar això que deia d'organitzar-se davant d'aquests grans propietaris? Doncs el primer que fem és convocar una assemblea de veïns i veïnes al bloc i dir, escolteu, a mi aquesta gent, jo els he pagat fins ara 800 euros, jo li pagava a la família Pérez durant molts anys, els hi pagava el rebut en mà, que això a moltes famílies els hi passa, jo pagava, una persona venia a recollir el rebut del lloguer. De sobte ja no ve més aquesta persona i ara em trobo que posa societat, tal, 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 anticipa i no em volen cobrar 800 euros, sinó que em volen cobrar 1.200. Vosaltres com esteu? I ràpidament descobreixes que qui no li estan pujant el lloguer està allà tiritant perquè ai, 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 que me'l pujaran. El que descobrim en quan ens comencem a organitzar amb els blocs és que, ostres, tenim capacitat per fer front a aquests grans propietaris. Per exemple, aniré segurament als casos potser més potents, però perquè d'alguna manera permet explicar. Hi ha 5 blocs ara mateix a l'àrea metropolitana que estan en mans tots de Medasil, que treballava per Goldman Sachs. Goldman Sachs ha venut bona part dels habitatges i ara estan en mans d'AXA. AXA, que és aquesta asseguradora que té una divisió immobiliària enorme. Bé, doncs tots aquests llogaters estan ara mateix pagant-li lloguer a aquesta gran empresa. Tots els veïns de Santa Perpètua s'han posat d'acord amb que se'ns ha acabat el contracte de lloguer, però no pensem acceptar aquesta renovació, ens quedem a casa nostra, som 30 famílies que estem totes d'acord en que no acceptarem res que no sigui un nou contracte al mateix preu. Davant d'això, hi ha poc que pugui fer un gran propietari. Un gran propietari, ja us ho dic ara, que no li interessa posar-se a desnonar una a una les 30 famílies de Santa Perpètua. I encara li compliquem més la vida si resulta que tres blocs de la ciutat de Rubí, que són del mateix propietari, també s'estan organitzant perquè estan en la mateixa situació. Per què? Perquè aquestes empreses, de forma sistemàtica, com que prometen unes rentabilitats als seus inversors, doncs fan pujades sistemàtiques a tots els seus blocs. Això està posant, insisteixo, les condicions perquè els llogaters diguin, escolta, si estic sol i em pugen el preu del lloguer no puc fer res, però si m'organitzo amb tots aquests blocs tinc un poder enorme. I per això, per exemple, ara ens estem plantejant cada cop més la possibilitat no només de fer el que estem fent fins ara, que és quedar-se i desobeir una llei que permet aquesta pujada de lloguer i dir, bueno, la llei és aquesta, però jo considero que el just i legítim és aquest preu que t'estem dient als veïns i amb això estem aconseguint cada cop més renovacions de lloguer al mateix preu i per tant torça el braç aquests propietaris, doncs no només ens estem plantejant això, sinó que ara també ens plantegem la possibilitat de fer vagues de lloguers. Quan mencionem el concepte de vaga, ràpidament la gent diu, ah, però això què vol dir, que tota la ciutat s'ha de posar en vaga? Per què no, no? Això podria ser l'horitzó. Però de moment el que veiem és que el que permeten les condicions que ens estem trobant és que si es treballa bé, aquests blocs es poden organitzar per impagar conjuntament. Ho hem vist fa poc a Toronto. A Toronto, 6 blocs en mans de l'empresa immobiliària més gran de Toronto, 6 blocs van decidir davant d'una pujada del 3%, que no volien acceptar perquè els pensionistes ja estaven al límit i van dir 3%, no, no, hem de baixar els preus. Li van dir a aquesta gran immobiliària que no, que no, que no, la immobiliària no cedia, a més, com ens passa aquí, els tractava d'una manera humiliant, no es reconeixia com a part, doncs es van decidir a no pagar. Van aguantar durant 2 mesos amb ordres de desnonament a la porta, però clar, 6 blocs i al final han aconseguit fa poc que tots els blocs renovin al mateix preu després de 2 mesos de fer vaga de lloguers. Jo crec que aquí cada cop estem més a prop d'això, perquè vam començar les assemblees que al principi, quan li dèiem a la gent
És veritat que la llei permet que et pugin el preu, és veritat que la llei permet que t'expulsin, però la legitimitat està de la teva banda. Si tu et quedes, tens el suport de l'assemblea, tens el suport de milers d'afiliats, tens... La gent ens mirava així i nosaltres mateixes ens miraven com serem capaces d'aconseguir-ho. Doncs ara ja ho veiem a les assemblees, que la gent hi arriba dient no, no, que abans, sense que nosaltres, quan dic nosaltres em refereixo bueno, la gent que vam començar a muntar l'assemblea, que al principi nosaltres mateixes no ho havíem fet mai, lo de desobeir, i li dèiem a la gent que desobeís. No? Bueno, ara ens trobem en que ja no hem de dir res, que hi ha gent que s'asseu el primer dia a l'assemblea i diu no, no, jo no em resigno a una pujada, jo em penso quedar-me a casa i aconseguiré, com sigui, un preu just pel meu lloguer. O sigui que dic que estem en un procés de creixement, hem de treballar molt més perquè tothom entengui que no t'has de resignar quan t'arriba un burofax a casa i et volen pujar el lloguer. I que, a més, això ens mostra que cada cop som més fortes i que sí, que podem fer vagues de lloguers quan sigui necessari. Evidentment, perquè hi hagi una vaga de lloguers ens hem de trobar amb un gran propietari que no cedeixi ni tan sols a, per exemple, a el que estan fent els veïns de Santa Perpètua, que és que ja ara entren en el segon mes fora de contracte, que no ho he acabat d'explicar, que el que estan fent és que estan fora de contracte i segueixen pagant el mateix preu. És a dir, se m'ha acabat el contracte i jo considero que no he de pagar més de 600 euros. Per tant, segueixo transferint 600 euros. I això és el que estan fent. I nosaltres el que veiem és que si el propietari es nega a negociar, ja li hem fet alguna visiteta, alguna acció, estan entenent que han d'entendre's amb nosaltres, però que si es nega a negociar, el següent pas, clar que sí, ha de ser un atac. És a dir, escolta, nosaltres paguem, nosaltres decidim. I aquesta és una mica l'estratègia que és una mica el pal de paller dels sindicats de llogaters i que creiem que és molt important que no sigui una eina només dels sindicats, sinó que ha de viralitzar i ha de ser sentit comú entre la ciutadania. És a dir, que no calgui que passis, per, si ets llogatera o llogater, que passis per un sindicat de llogateres per entendre que no tens per què assumir una expulsió o una pujada. Moltes gràcies. Bé, moltíssimes gràcies a la Sònia, a l'Ismael i al Jaime, sobretot perquè fa un fred important. O sigui que, bueno, moltes gràcies per venir. I gràcies també al públic per aguantar així. Però bueno, la proposta és ara que entrem una mica en calor, val? I que les persones que esteu quasi congeladetes a l'audiència bueno, feu una mica de debat, no? Fomentar una mica el debat sobre les ponències que s'han fet fins ara. He trobat molt interessant tots els punts de vista que s'han exposat, sobretot intentar tornar així una mica, no, la relació entre els tipus de despossessió que genera el turisme, sobretot a través dels mecanismes de financiarització que s'han explicat i bueno, la proposta molt interessant del sindicat sobre com fer-hi front, sobretot pel que fa a la despossessió de l'habitatge. Després sí que l'Ismael no apuntava a la qüestió de la laboral, que potser és la que tenim més, no sé, més en comú, no? Bueno, dins del nostre sentit comú, quina és les maneres d'organitzar-se l'entorn laboral i l'entorn que diguéssim més de ciutat o d'habitatge i llogaters, doncs és més novedós i ha sigut molt interessant. Jo ja ho sabia, però crec que és molt interessant per la resta de persones. Doncs res, no sé si hi ha preguntes, espero que sí, perquè tenim marge, tenim temps, si algú vol plantejar coses grosses es poden anar desplegant, o sigui que qui aixequi la mà doncs serà el primer en estrenar-se. I aprofiteu que estan aquí per fer-los preguntes. Alguna? Alguna valenta? Començar a tirar la primera pedra? No? Entrem en calor, fem alguna dinàmica d'iniciació? Sí, no? Ah, mira. Merci, Nicola. La meva pregunta és, em sap greu perquè heu parlat de coses molt tècniques i crec que podríem estirar molt per allà, però potser tampoc és el moment, no? Però bueno, us ho agraeixo moltíssim perquè ha sigut molt interessant. Jo sempre tinc un dilema respecte als temes que hem tractat aquí, perquè sento que hi ha contextos on el fet de que la majoria dels ciutadans estigui de lloguer
o el fet de que l'economia no estigui tan influïda pel sector turístic, que no és el nostre context. És a dir, nosaltres vivim en un context on, malgrat tot, hi ha molt propietari i, malgrat tot, molta gent depèn del turisme com a font de, no, de riquesa o de sostén personal. Llavors, com podem atacar una mica els sectors econòmics que estan darrere, de moment, d'aquests dos, no, del turisme i del lloguer, perdó, de la propietat, si hi ha molta gent que, no, hi ha molta massa, hi ha molt votant, que reaccionarà molt malament. És a dir, tots els propietaris de Barcelona indirectament s'enriqueixen o veuen revaloritzades les seves propietats fruit de les bombolles immobiliàries. No? I jo cada vegada que plantejo aquests arguments que plantegem aquí a gent que són propietaris, no hi ha manera. És a dir, a nivell individual els beneficia o ells creuen que els beneficia. I igual en el cas del turisme, hi ha molta gent que són petits botiguers, que són empreses que donen servei a hotels, a, no, a la indústria turística, que creuen que atacant els hotels, atacant qualsevol element de l'Airbnb, qualsevol element de la indústria turística, els acaben afectant negativament. Llavors, voldria que em donéssiu algunes pistes sobre com desarticular aquest tipus d'argument que ve de gent de classe mitja, que, bueno, que jo crec que hauria d'estar, no, d'aquest bàndol, però que potser a títol individual no ho sap veure. Algú té alguna pregunta més per recollir-ne dues? O fem aquesta i així ens escalfem encara una mica més i tal? Tu en tens una? Sí. Però vinga. Que, com es diu, lupa sobre els fons voltres, volia preguntar si podeu fer una definició sobre els fons voltres, ja que hem parlat de diversos actors financers, inversors. Sí. Qui vol respondre de vosaltres? Bé, això és una de les preguntes del millor, no? Però ja una de les respostes que tenc, a Mallorca, per exemple, això és un clàssic, no? Sempre. Atacar els turismes, atacar la font que te dona de menjar, no? Sempre és aquesta història. Però, bé, a part de que evidentment això s'ha de plantejar com una transició cap a un canvi de model, no? Canviar les arrels, perquè no pot ser d'un dia per l'altre, tampoc, això està clar. No? Per jo la resposta important és pensar en lo col·lectiu abans que en lo individual, no? Perquè, clar, per exemple, en lo d'Airbnb està molt clar, no? Ai, però... clar, i si ho prohibim, no? I la gent que arriba a final de mes gràcies a això, que l'estàs castigant, no? Això, clar, però jo crec que és a l'enrevés, no? És com a donar la mirada des de, bé, és que no és, aquesta persona no arriba a final de mes precisament perquè això funciona així. No? Perquè hi ha totes aquestes arrels a darrere, si no segur que hi arribaria. No? Llavors, com a pensar més com a nivell col·lectiu, no? a nivell col·lectiu, per exemple, els Airbnbs que estan generant. No? Idò, clar, segurament a nivell individual, igual a algunes persones els salves més, però en general està precaritzant. Aleshores, crec que una de les respostes, això és molt complex, vull dir, no, s'han de tenir moltes coses en compte, però una de les respostes que a mi m'agrada fer en aquestes preguntes és aquesta, no, com a donar un enfocament des de bé, anem a posar-hi una visió col·lectiva més que individual de cadascun d'aquests processos. Crec que... Com vulguis, vols respondre? Ara. I tu, Ismael, què fas de... Vale, no, jo crec que una cosa és que les estratègies familiars de molta gent, estratègies, diguem-ne, de mobilitat social, estiguin vinculades al valor de la propietat. Això és veritat. És a dir, per exemple,
els taxistes, per poder comprar-te una llicència de taxi, si tu has heretat un habitatge o ets propietària d'un habitatge, pots anar a un banc i amb l'habitatge d'aval pots aconseguir un crèdit i comprar-te una llicència. O començar un negoci, una tenda, això és veritat. Però una altra cosa és el rendisme com a pràctica. Jo no tinc tan clar que no hi hagi un sentit comú més aviat invers sobre fins a on es pot, o sigui, per exemple, sobre el que és l'especulació. Per exemple, nosaltres quan hem fet enquestes Twitter i tal, però amb milers de respostes, 8 de cada 10 persones responien que estaven a favor de regular el preu del lloguer. La Vanguardia l'altre dia va fer una pregunta super tendenciosa dient que ¿estás de acuerdo con limitar más el precio del alquiler? I va sortir 78% a favor després de 5.000 vots. El baròmetre municipal de Barcelona, una font potser més fiable, una enquesta més treballada, va sortir un 75%, no? 3 de cada 4 persones a favor de posar topells al preu del lloguer. Per tant, jo crec que socialment està estesa la idea de que tenim un problema amb el preu del lloguer i que s'han de vincular els sous. Potser tenim famílies i amics diferents, però quan jo li dic a la gent no et sembla que el preu del lloguer hauria d'estar vinculat a les condicions de vida de la gent? La gent, pues claro, o sea, és que és... I diu, hòstia, però potser el que tu diu no està pensant en l'habitatge de lloguer que té, diu, hablo del tuyo, no? Però també, i és una feina nostra, potser parlar-ne més obertament si ens trobem amb resistències, de que això del rentisme és un joc de suma zero, és a dir, els teus guanys a costa meva, això no pot ser. I crec que amb això no és una batalla que aquí la tenim més guanyada, per exemple, que si te'n vas a Califòrnia, on hi ha hagut una campanya molt forta a favor del rent control, i allà estan molt empatats, els a favor i en contra. Aquí, en canvi, hi ha un sentit comú, diria, més dur, més crític amb l'especulació que als Estats Units, per posar un altre lloc. I una altra cosa, sobre vinculant més amb la qüestió del turisme, segurament es parlarà a la sessió amb el Javi Gil i companyia, i potser vosaltres, potser no, segur, teniu moltíssim a dir, però cada cop també hi ha una consciència més gran de que, per exemple, plataformes com Airbnb estan en molt poques mans els seus habitatges. És a dir, 374 persones tenen el 50% dels habitatges que estan a Airbnb. O sigui, menys de 400 persones controlen tot, pràcticament tot el mercat d'habitatge d'ús turístic. Per tant, en aquest sentit, o sigui, amb el que està vinculat amb l'habitatge, crec que sóc més optimista, podem guanyar. Ara, una altra cosa és les externalitats positives o no de la indústria turística. I aquí crec que s'ha de fer moltíssima més feina, i ja la fan les companyes de la BTS i moltes altres, de demostrar que les externalitats positives del turisme no són tals. És a dir, que amb el turisme perdem més que guanyem. Resulta que la indústria turística es n'està fent més mal que bé. Segurament això sí que no està tan estès com els altres aspectes que comentava. I no sé si vosaltres voleu respondre a allò de fons voltors per repartir una mica més el joc. Sí, jo allò de fons voltor, com ho entenc i crec que és com una definició que s'adona, és aquelles empreses que estan especialitzades en invertir diners que sobretot venen de fons de pensions, de companyies d'assegurances, que s'han d'invertir en algun indret i que les companyies que tenen els diners no saben on ho han d'invertir. Per tant, venen aquesta gent que són fons voltors i diuen no, nosaltres tenim allà on invertir aquests diners. Ja pugui ser, ara s'està donant molt en aquests darrers 10 anys, precisament per baixades de tipus d'interès i altres polítiques de bancs centrals, s'estan donant aquestes inversions a actius immobiliaris. Per tant, són actors especialitzats en circular diners que no se saben on s'han d'invertir. Això seria la meva definició específica. No sé si voleu... Afegiria alguna cosa també, estan en bona mesura d'acord amb això, que l'altre element és una mica el que comentàvem abans, de que són fons que s'especialitzen en anar a acumular i acaparar habitatge allà on hi ha hagut alguna crisi.
especialment on hi ha situacions de bancarrota. I, per tant, no només ho fan amb l'habitatge, sinó que, per exemple, ho fan amb el deute sobirà dels estats. Allà on hi ha un estat en bancarrota, allà on hi ha un sector immobiliari en bancarrota, arriben ells com a benefactors, i són fons d'inversió i anem a revitalitzar. De fet, tota la política de beneficis fiscals pels fons amb les SOCIMIS s'ha fet plantejant que estan dinamitzant el mercat de l'habitatge i que, per tant, compleixen una funció social, però bàsicament són oportunistes, compren habitatge a preu de saldo i en unes situacions competitivament avantatjoses que els permeten després fer, o sigui, extreure enormes plusvàlues. I l'altre element que jo crec que és molt important posar sobre la taula i que amb una mirada més d'economia política, els fons voltor ara mateix, jo quan penso en fons voltor no penso en Norbit, Beuràs, penso Blackstone, Lone Star i d'altres, i en alguns casos no són només fons sinó asseguradores que també operen com fons voltor, el que estan fent és que tenen una capacitat que ningú més té per coagular, atreure i coagular bona part del capital mundial en forma financera i reinvertir-lo en les ciutats adquirint habitatge i altres mercaderies. Però aquest també és un element, o sigui que és una part del capital que és més poderós que les altres seccions del capital. De fet, hi ha gent com el Manuel Albers, que citava abans, que ha intentat quantificar el pes d'aquests fons i ell diu que el capital financer ara mateix, el 30% d'aquest capital financer té forma de fons oportunista i són aquests fons que van a comprar habitatge. És a dir, el 30% del capital financer del món està aterrant a les ciutats per quedar-se habitatge en un procés de concentració accelerat i massiu. Jo aprofito que estic de moderadora i en principi no em toca parlar, però m'ha agradat molt la pregunta que ha fet l'Eduard i vull sumar-me una mica a la resposta complementant el que s'ha dit. O sigui, jo trobo que sí que s'ha de fer molta feina i sobretot potser és tasca tant de la gent docent i que us dediqueu també a la investigació com de les persones que estem en organitzacions socials i que ho tenim clar, una tasca discursiva important, perquè és evident que hi ha una qüestió cultural del petit propietari que va molt lligada també a la qüestió cultural del turisme i que a Barcelona també va molt lligada a una imatge, a una idea de ciutat. O sigui, bueno, culturalment no, i materialment es construeix l'especialització no, de l'estat espanyol en l'economia immobiliària de bombolla es construeix paral·lelament a la del turisme i Barcelona, si no de forma paral·lela al 100%, però bueno, l'altre dia no, la Saïda Palou ens explicava també la construcció simbòlica de la ciutat de Barcelona paral·lelament a les indústries immobiliàries del turisme. I llavors aquí jo crec que sí que hi ha un esgotament de les tres qüestions aquestes culturals, no? Tant la qüestió immobiliària del petit propietari, bueno, del ser propietari, no? De l'hipotecar-se per adquirir una vivenda, com de la qüestió del turisme és beneficiós per tota l'economia. L'altre dia mateix, com a portaveu del sindicat, vaig coincidir amb una representant de l'Associació de Comerciants de la Barceloneta, que en principi, doncs, si el turisme és tan bo, haurien d'estar, doncs, no sé, ballant sardanes tot el dia, i no, estava preocupadíssima perquè és llogatera dels seus baixos, que llavors li vaig dir, bueno, el sindicat no només, que això potser hem de treballar més també, però no només recull, que diguéssim, gent que no té, o sigui, que té problemes en la seva vivenda on viu, de la seva llar, sinó que també podríem ajudar, evidentment, a petits comerços que són llogaters i que també estan sent expulsats exactament per la mateixa pròpia lògica del turisme. No? I un comerciant que podria estar feliç de que ve gent a consumir, doncs deixa d'estar-ho en el moment en què veu que el tipus de consum turístic no s'apropa en el seu comerç i que, a més, al final, les empreses que tenen capacitat de donar serveis a aquests consumidors turistes que venen són poques i acaben també estant en molt poques mans el rendiment econòmic no, del propi turisme. És a dir, que bueno, en la qüestió del turisme la BTC ha fet molta feina potser per aquest canvi, per impulsar aquest canvi cultural. Era la primera preocupació a l'enquesta de Barcelona l'any passat, diria, bueno, no sé, ara ha anat canviant, no? Sobte era l'habitatge, ara és la seguretat. Que sigui la seguretat el primer problema de Barcelona també ens hauria de preocupar, perquè vol dir que la cosa s'està tirant cap a la dreta, perquè tothom sap que Barcelona és una ciutat segura, per tant, hem d'anar, o sigui, crec que també tenim l'obligació, no? De dir, el problema no és la seguretat, el problema és
En tot cas, la inseguretat residencial o el fet de no poder realment bueno, tenir una vida plena no, dins els barris on puguem consumir que diguéssim el que necessitem per viure. No? Però res, amb això jo em sumo amb la preocupació de l'Eduard de dir com podem fer no, que el sentit comú viri cap aquí i m'agrada que siguis optimista i bueno, es tracta que entre tots ho treballem molt no, també per anar posant aquesta llavor i de coses que poden semblar pues, abstractes o molt llunyanes, no? De, oh, control de preus, topall de preus, baixar els preus, pues començar a veure-ho com algú, no sé, racional, obvi, no sé, però sí, sí. Vale, qui s'anima a més preguntes? Cap allà. Gracias a los tres por la intervención. Quería comentar algo con respecto a lo que mencionaba sobre Airbnb, ¿no? Y en general sobre el alquiler turístico. Seguramente se hablará con Javier en la próxima sesión, pero me gustaría preguntaros a ver qué se podría contestar cuando normalmente sacamos el tema que desde que existe el alquiler turístico y desde el 2012 que se abre la licencia, bueno, se mencionó, inevitablemente hay una subida del alquiler, ¿no? Y lo vemos que ahora, por ejemplo, en Barcelona hemos pasado de nuevo los 4.000 euros al metro cuadrado, ¿no? Y desde el 2008 que no tocaba los 4.000 euros. Y normalmente cuando no sé, en un evento con Apartur o con otros tipos de agentes que sí trabajan en el sector del alquiler turístico, que no es solo Airbnb, claramente, la respuesta normalmente es no podemos culpar los 9.000. Ellos solo cuentan los 9.000 y hay... Yo diría casi más de 25.000, no sé, seguramente estaré más actualizado, de alquileres turísticos. El problema no es el alquiler turístico, la subida del alquiler en sí, y depende del hecho que en España es el lugar con más vivienda vacía, ¿no? Ese normalmente, y hace poco cuando se presentó con Miquel Puig el informe con Apartur, la respuesta ¿no? De este sector del mercado en general del alquiler turístico no es el alquiler turístico en sí que fomenta la subida del alquiler, es más bien un tema de vivienda vacía. Del parque de vivienda vacía, que en España es uno de los países en Europa con más vivienda vacía. Fem dues i... o tres. Sí, jo tenia una qüestió sobre organització política enfront del que seria, diguéssim, un enemic que té molts caps, no? Com seria el capital financer o el fons voltor, en un entorn, ho comentava la Sònia, aquest procés d'acumulació per despossessió i com això s'expressa de manera concreta, l'Ismael ho situava, un atac més enllà de les aliances amb capital estranger, un atac, un disciplinament del treball i el Jaime comentava, un atac també al dret a l'habitatge. Saps, com tenim lluites, entenc, dintre de l'espai de l'explotació del treball, sindicals, laborals, i tenim lluites del dret a l'habitatge, no? Sindicat de llogateres, llogaters, etc. És a dir, lluites en l'espai de producció, on hi ha una extracció de renda de la força de treball, i lluites en l'espai de consum, on hi ha una extracció de renda urbana. No? La pregunta, de fet, ho col·locava fa poc l'Ernest Canyada en un article, la pregunta és si s'han donat espais d'aliança, si en algun moment, en algun territori, dintre d'aquesta financialització de l'economia s'han donat espais d'aliança, per exemple, entre sindicats de llogaters i llogateres i sindicats laborals, no? I si no, també, no només per pensar-ho, sinó també per posar eines, no? Quins són els límits que produeixen que aquest tipus d'organitzacions en l'àmbit de la producció i del consum no puguin aliar-se, no? Si es donen i com s'han donat, quina ha estat l'estratègia, i si no es donen, per què penseu que no es donen, no? Per què els sindicats laborals dintre del sector serveis, explotació del treball i els sindicats llogaters i llogateres no acaben de fer aquesta aliança d'un moviment que podríem dir pel dret a la ciutat o pel dret a la vida, em dona igual, però d'un moviment més potent. No?
Sí. Hola. María, tres. Muchas gracias por las intervenciones. Yo quería hacer referencia a un documental que he visto hace poco, que es Tote and Close, en el que se trataba el tema del turismo a las Baleares, concretamente. En el documental salían varios argumentos, pero dos que me parecían claves. Uno, ¿cuál es la sostenibilidad del modelo de Mallorca? Es decir, para hacer sostenible lo que es el modelo actual, haría falta 14 veces el mismo territorio, es decir, una imposibilidad de la sostenibilidad y con lo que todo esto implica. Y la otra era que en la condición del PIB, realmente el modelo actual tiene un PIB mucho más bajo, es decir, la redistribución económica es mucho más baja de lo que era el modelo hace, creo, decían, 50 o 70 años. Es decir, que actualmente el PIB actual en una isla súper explotada económicamente es comparable a lo de unos lugares de España donde prácticamente no hay turismo. Es decir, ¿cómo utilizamos esa referencia que me parece en clave y además estaba muy bien argumentada para repensar también y dar datos? Un poco al hilo de la cuestión que decía él. Y sobre este hilo, a mí sí que me gustaría como pensar, yo creo que el concepto de pisos turísticos y derecho al hábitat están completamente en contradicción. No es posible uno si existe el otro. Y la cuestión que yo me gustaría ver, ¿qué pasos qué podemos hacer concretamente para defender el derecho al hábitat y para eliminar, en el sentido literal de la palabra, el concepto de pisos turísticos? Es decir, ¿cómo podemos llegar? Además, ¿cómo podemos llegar transversalmente? Porque el tema del alquiler turístico en todas las ciudades está provocando el mismo tsunami social, el mismo. Subida del alquiler, es decir, los efectos son dramáticos en cualquier lado. Y además, con un proceso de extracción de renta que es el mismo, con dinámica de paraísos fiscales que son los mismos, es decir, con dinámica que éticamente, humanamente son indefinibles. Así que me gustaría ver cómo podemos llegar a ese objetivo, además no tan a largo plazo, considerando también que es inasumible, desde mi punto de vista, que una vivienda sea un hotel. Y además que esa licencia sea indefinida. No tiene ninguna relación con lo que son los contratos de alquiler. Tenemos un alao que marca 3 años y tenemos licencias indefinidas que se tendría que expropiar para recuperar este patrimonio. Frente a, no sé el número cuál es, porque podemos hablar de 10.000, 25.000, pero es un número que ya de per se dice que tantas viviendas que salen del mercado normal ya lo revientan. O sea, no, creo que cualquiera lo puede entender, en el caso de Barcelona y en cualquier otro lado. Es decir, ¿cómo llegamos ahí? ¿Yo? Vale. Pues empiezo yo. A ver, no sé si me acordaré de todas, pero comenzando por la primera de Airbnb, de lo que me acuerdo, a ver, es una cosa curiosa porque ahora veo que lo están usando mucho. Dicen, oye, pero es que tenemos razón, es que hay unos investigadores por ahí, unos gente de movimientos sociales que dice que es que los alquileres suben solo por nosotros y eso no es verdad. A ver, aquí hay varias cosas. Una, obviamente lo que están haciendo el alquiler turístico, y eso está ya a estas alturas, ya no hace falta decirlo, en los centros de las ciudades es disminuir el stock de vivienda disponible para alquilar a residentes. Y eso hace que los precios de alquiler de residentes suban. ¿Qué pasa? Pues por otro lado está todo lo que ha comentado Sonia y Jaime. ¿Qué? Ah. Está abierto. ¿Qué pasa? Pues eso. Claro, si Blackstone está comprando a mansalva, tiene 100.000 viviendas, al menos solo Blackstone, cada fondo de inversión tiene miles de viviendas, y está expulsando a los residentes, claro, obviamente el precio sube porque hay vivienda vacía. ¿Por qué hay vivienda vacía? Porque esta gente lo está vaciando. Y como ha dicho Jaime antes, está jugando con los precios. Entonces, claro, que los lobbies de alquiler turístico ahora digan, no, es que no somos solo nosotros. Hombre, pues un poco irónico sí que parece. Después de la última pregunta, o del último comentario de sostenibilidad del turismo,
A ver, has preguntado específicamente por Baleares. El turismo en Baleares, por definición, nunca ha sido sostenible. O sea, ya hay artículos de hace 40 años, de principios de los 70, de La Vanguardia, que ya decía que el turismo en Baleares es insostenible ambientalmente, socialmente, etcétera, etcétera. Entonces, bueno, llevamos 50... Sí, desde el año 78, el primero que hablaba sobre estas cosas que yo vi era un artículo del 78. Entonces, bueno, llevamos 40 años hablando de esto, podemos continuar 40 más, pero bueno, es lo que es, ¿no? Después, sobre los pisos turísticos, yo lo que entiendo es que lo mismo que tú, quiero decir, es o una cosa o la otra, o pisos turísticos o derecho a la vivienda. Entonces, lo que se debería hacer, y es una vergüenza que, en, por ejemplo, en Mallorca específicamente, no se haga, gobiernos presuntamente de izquierdas y que presuntamente defienden a la gente, es que se dé prácticamente barra libre. Los pisos turísticos en centros urbanos donde la gente va a vivir deberían estar prohibidos. Otra cosa es, como quieren hacer en Menorca, que diga, bueno, no, es que hay urbanizaciones turísticas litorales que siempre han sido segundas residencias, que siempre ha habido algún tipo de turista y que este tipo de viviendas se pueda alquilar vía Airbnb. Eso es otra cosa. Pero en los centros urbanos donde viven los residentes se debería prohibir. Entonces, aquí entra otra cosa, que es que hay muchos de los votantes, al menos en el caso balear y específicamente en el caso mallorquín, muchos de los votantes de la supuesta izquierda ecologista, alternativa, etcétera, etcétera, son pequeños propietarios en casas de los pueblos de la Sierra Tramuntana, que ya les va bien que les den un poco de manga ancha para poder alquilar en verano a los turistas. Y aquí entramos en ya contradicciones, en fin, en las vergüenzas del progresismo. Y después, segunda pregunta, yo no soy de movimientos sociales, por tanto no responderé, pero voy a hacer un inciso. Yo también me sorprendo. Bueno, me sorprèn, no sé, també me faig aquesta mateixa pregunta, no? Com és que hi ha aquests moviments que estan lluitant a l'esfera de la reproducció social, no? L'esfera de l'habitatge, i després altres moviments que estan en temes de salaris. I jo penso, això és com a pregunta oberta, però és que pot ser que les mateixes persones que estiguin anant al sindicat de llogaters que no poden pagar lloguers perquè els hi han pujat el preu, a la vegada els seus salaris, bueno, segur, vamos, estan disminuint per processos de econòmics més amplis. Per tant, hi ha una correlació que s'ha d'explorar i que espero que, bueno, que altra gent respongui a aquesta pregunta també, perquè és molt interessant. Vale, doncs si vols, comencem per aquesta. Per exemple, el sindicat de llogaters tenim entre sella i sella les aliances amb altres organitzacions des de molt aviat. De fet, van haver-hi, i això és interessant, van haver-hi actors que patien la precarietat en l'habitatge, però també a través del treball, que van identificar el sindicat molt aviat com un actor amb el qual es podia treballar. Se'ns va convidar, per exemple, a la plataforma de Nomes Precariedad o a Ciclo, que són espais on majoritàriament hi ha organitzacions o nou sindicalisme que es fonamenta o s'articula al voltant del treball. Nosaltres tenim entre cella i cella que això és un objectiu. Per això, per exemple, una de les coses que vam començar a fer, és una formalitat, però té un valor, va ser que les aliances col·lectives, perquè tenim aliança individual, però també es poden, afiliacions col·lectives que són diferents de les individuals i que consisteixen en que organitzacions s'afilien al sindicat, doncs els primers que vam afiliar van ser els Riders por Derechos, després van venir els Estibadors, també estem donant-nos suport amb els taxistes, amb les Kellys. Aquest cap de setmana les Kellys ens han convidat al concert de Queen, encara no sé molt bé de què va, fan un concert de Queen a Urquinaona i ens han dit que hem de sortir a fer un discurs perquè es vegi que, tot i que a l'hora de mobilitzar-se a vegades costa veure més el com, és a dir, moltes de les batalles són sectorials, inclús dintre del món del treball, no? Els taxistes es mobilitzen i anem allà a la Gran Via a donar suports, però són els taxistes els que estan prenent el carrer i no les Kellys, els llogaters, la PA. Però tenim molt entre cella i cella això, perquè a més, en general, el moviment per l'habitatge a la història només ha prosperat i s'ha convertit en contrapoder quan s'ha aliat amb el moviment obrer.
El llibre del David Madden ho explica, el de En defensa de la vivienda, en l'últim capítol que parla del sindicat de llogaters a Nova York, explica diversos episodis en la història i veu clarament com aquells de major èxit és quan els sindicats de llogaters s'alien amb el moviment pels drets civils, amb el Black Power Movement, precisament pel fet de que molts dels llogaters eren afroamericans. Aquí també vam veure com la PA, realment el seu moment d'eclosió real va ser el 15M, però no crec que calgui esperar el 15M. El que hem d'anar fent és construir les aliances i crec que estem en el camí. Sobre la qüestió d'Apertur, o sigui, Apertur té un objectiu que és, tenen claríssim, tenen un programa i són consistents i determinats, tenen un objectiu que és treure els habitatges d'ús turístic il·legal del mercat per aleshores poder tornar a demanar més llicències. Aquest és l'objectiu. Ells estan en contra d'Airbnb i companyia perquè l'objectiu és sanejar el mercat i que la Generalitat torni a donar llicències. No estan, o sigui, hi ha qui ho critica, però en general aquest és l'objectiu. O sigui, ja va sortir fa temps un estudi molt enganyós que deia que els preus pujaven perquè hi havia una demanda llogatera cada cop més solvent a Barcelona i la justificació era que com que el sector del TIC, la tecnologia d'informació, creixia, això volia dir que els sous a Barcelona creixien i que per tant la gent cada cop té més poder adquisitiu, per això pugen els preus, no perquè l'habitatge d'ús turístic generi efecte bombolla. I ara veig que aquest argument no el coneixia, ara veig que l'argument és el de l'habitatge buit, no?, que fa pujar el preu. Jo amb això d'Airbnb, suposo que no vull també entrar en un terreny que tractareu a fons o tractarem en una altra sessió, però crec que hem de tenir claríssim que això és una invasió competencial de turisme sobre urbanisme i habitatge. O sigui, el conseller el Xavier Mena, el que va fer quan va permetre que pogués qualsevol adquirir una llicència com qui entra en una verdoleria i compra un tomàquet per 4 duros, quan va fer allò, va fer una invasió en el camp de l'habitatge i d'urbanisme. I aleshores, hi ha d'haver maneres, segurament estic ficant la pota perquè hem tingut debats i segur que s'ha pensat moltíssim en com fer-ho i com no fer-ho, però hi ha d'haver alguna manera de començar un procés ciutadà d'impugnació a les llicències existents. Les llicències existents, estic d'acord amb Emanuela, que s'han de revertir, s'han d'eliminar. Sí que, per exemple, podem pensar en maneres de regular que passin pel lloguer d'habitacions turístic. Ara a l'Ajuntament hi ha un debat precisament entre urbanisme i habitatge. Urbanisme pensa una cosa, pel que tinc entès, i habitatge una altra, sobre com s'ha de regular el lloguer d'habitacions. Però el lloguer d'habitacions no trauria habitatge del mercat, en principi, i permetria formes, que a vegades el Javi Gil, ho veureu si no el coneixeu, ho defensa, formes d'obtenir renta que complementa doncs potser la pensió o els baixos salaris. Però el que està clar és que penso en veu alta, la Manuela diu que no, si vols respondre sobre això després, genial, perquè ja dic que sobre aquest tema no, ni jo personalment ni des del sindicat de llogaters tenim un treball a fons, però crec que s'ha de tenir claríssim sobre responent al que preguntaves abans, que ja ho ha demostrat la literatura acadèmica rigorosa, que allà on s'ha fet recerca sobre l'impacte d'Airbnb, el que es veu és que destrueix habitatge, com deien els companys, o sigui, treu habitatge del mercat, fa pujar els preus i té un efecte d'un empitjorament del benestar mental de la gent, o sigui, genera estrès. Allà on hi ha una eclosió, un creixement d'habitatge d'ús turístic, qui es queda al barri ho pateix perquè canvia absolutament el tipus de pràctiques i la forma de relacionar-se en el territori, el tipus de negoci, etc. Jo crec que l'exemple, per mi, el referent són els taxistes, el que estan fent. Perquè els taxistes, o sigui, hem de fer amb Airbnb el que els taxistes han fet amb les VTC. I és dir, això és una invasió, és competència deslleial, o sigui, és rebentar totes les costures dels marcs de regulació existents. I crec que més el camí ens el marquen els nostres adversaris, perquè l'altre dia Encinar, el d'Idealista, va sortir a dir que estos taxistes violentos habría que quitarles la licencia. Ho va dir, no? I nosaltres vam respondre, ah, o sea que sí que se pueden quitar licencias, pues vamos a hablar de vuestros amigos del Airbnb. ¿Por qué no os ayudáis a pensar cómo eliminamos estas licencias que también generan una enorme violencia, mucho más que 4 personas atentando contra otra que
no es lo deseable, pero pasa a veces en las huelgas. Jo només vull afegir una cosa sí, un poc curta, que és que, tot i que convendrem tots que els processos de transformació són lents, no? I que hi ha molt de gens implicats i que són molt complex i que res és blanc i negre, no? Jo diria que, com a, algunes coses que estaria bé com a tenir molt bé o clars, o que almenys des d'algunes postures les hi podrien tenir. Per exemple, que turisme sostenible és un oxímoron. El turisme per definició no pot ser sostenible, no? Bé, ja podríem discutir per què no, però en principi el turisme és insostenible, ja està. Llavors, si hem de fer una transició cap a el decreixement turístic, llavors s'ha de xerrar com i d'acord. I amb el dret a l'habitatge o la llibertat de l'habitatge també és contradictori en la financiarització de l'habitatge o en la mercantilització de l'habitatge. No? Llavors, totes aquestes estratègies com la d'Airbnb, que el que feien és, en aquest cas, financiaritzar l'habitatge de lloguer, tampoc permeten el dret a l'habitatge. No? I és que són coses com contradictòries. Llavors, jo crec que anar cap aquí, no? Pensant que serà una transició i que és lenta i que hi ha molt de gens implicats, però això, que el turisme sostenible no existeix i que Airbnb és incompatible amb un habitatge digne, per exemple. Molt bé, moltes gràcies. Ara seria el moment de fer potser les últimes preguntes, perquè també s'està acabant la bateria de l'ordinador i vol dir que hem d'anar acabant la sessió. Així que, si hi ha més preguntes, seria el moment. Bueno, potser ella volia fer una mica de rèplica. Pots passar el micro, Nicola, per fi? Manuela es diu? Manuela. No sé si algú més vol dir alguna cosa, també. Bueno, ho dic perquè ja hem xerrat. Ya sé que se hablará en otra, pero te explico por qué creo que es importante, por dos motivos. Que mucha gente vive en compartiendo, es decir, el alquiler turístico en habitaciones ya está también reventando ese mercado. Hay mucha gente que no podemos o no puede llegar a pensar de alquilar un piso y vive alquilando habitaciones y eso está creando un problema porque hay una competitividad de precio que ninguno, es decir, estamos diciendo el mismo discurso a escala de habitaje. Y después me quedo también con una reflexión que se hizo hace unos meses, organizamos en Nápoles el nodo italiano de la red SET, un encuentro. Y entre los actores que participaron vinieron la gente, chicos muy jóvenes de la Universidad de Bologna. Y ellos explicaban exactamente que la universidad, que muchas personas no pueden llegar a entrar en la universidad de las grandes ciudades que están teniendo procesos de turistificación porque no pueden asumir los pagos de las habitaciones. Y la paradoja es que lo que habían sido ellos mismos, actores gentrificadores, ahora son expulsados por los turistas. Yo creo que es un tema complejo y evidentemente es un tema necesario para regular, pero tenemos que ir con mucho cuidado porque detrás del discurso de hago eso porque me sirve para llegar al alquiler, hay también un proceso de despolitización. Es decir, yo lucho para un alquiler digno cuando no encontré otras maneras. Y también yo creo que hace falta recordar algo que siempre nos estamos olvidando. Por el tiempo que vivo aquí, el único momento que recuerdo donde se reformularon los alquileres fue al principio de la crisis, cuando Airbnb no había entrado en el mercado, y fue el momento en el que muchas personas pudieron reformular el precio del alquiler con los propietarios. Eso se acabó y fue, creo, el momento que más los precios eran asumibles por parte de todos. Eso se acabó cuando las plataformas de uso turístico entraron al mercado habitativo. Y creo que esto nos tiene que dar pistas para pensar cuáles son los efectos. Yo no digo sí o no, pero tenemos que entender cuáles son las consecuencias a medio corto y medio plazo, por lo menos.
No hi ha més preguntes? Doncs bé, si us sembla, ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies una altra vegada per venir a tothom. I res. Esperem que totes aquestes coses que s'han discutit ajudin tant els activistes com els investigadors a posar el focus allà on toca. Vinga, bona nit.